El racisme institucional té múltiples maneres d'expressar-se. Una d'elles, per exemple, és el fet de que hi hagi molta gent en situació administrativa no regularitzada, però també racisme institucional, que no hi hagin polítiques públiques per garantir vies legals i segures i que s'estigui assumint, per exemple, com ha dit Caminando Fronteras, que durant l'any 2021 van morir o desaparèixer al mar intentant venir a la Unió Europea per la nostra frontera sud més de 4.000 persones. Jo crec que hi ha un ús instrumental de la violència. És com suposadament un element de dissuasió. Que sigui molt violent el trànsit, que hi hagi moltes possibilitats de morir i així suposen els governants europeus que això desincentivarà la gent de creuar per aquests canals. Sabem que no és veritat, sabem que això no funciona, l'únic que fa és augmentar la violència i també augmentar la possibilitat de negoci per tots els sectors que faciliten creuament de fronteres. Aquesta mirada, aquest anàlisi que es fa és des del privilegi blanc, aquest punt de vista colonial de veure i de mirar les relacions entre l'estat espanyol, la Unió Europea i la resta de països. Crec que és interessant remarcar que la principal ruta passa en avió amb visa turístic i restant després dels 3 mesos de validesa del visa turístic. Així que la ruta que arriben per terra o per mar al Mediterrani de forma informal són quantitativament molt minoritària. El que passa és que tenen una visibilitat increïble des del punt de vista mediàtic i polític. Aquesta obsessió malalta d'Europa per controlar les migracions. Bàsicament no es poden controlar, és un fenomen social que sempre ha estat allí. La gent emprendrà projectes migratoris igualment. El que s'han de fer és preservar drets. Llavors és fonamental vies legals i segures, com pot ser el poder demanar asil en embajades, però no només, sinó també normalitzar que la gent pot viatjar en avió i no impedir a grups de població de determinats països que no puguin venir per vies legals i segures.